i bon any a tots. Gràcies una altra vegada per estar aquí en aquest primer cafè amb dades del 2020, que espero que sigui molt interessant per tots vosaltres. Repeteixo, agrair la vostra fidelitat perquè veig cares que sempre hi són i agrair sobretot als ponents, com sempre, que hagin tingut la disponibilitat i l'amabilitat i la voluntat de venir aquí i explicar-nos les seves experiències que poden servir per entomar les nostres, no? Sapigueu que hem estat molt bons minyons i els Reis ens han portat un regal molt especial, els d'Orient. Les altres ja sabem que de portar res, ans al contrari. Ens han portat un regal molt especial amb aquest Cafè amb Dades, que avui tenim una presentació molt, molt, molt especial amb uns jovent de l'Institut Vila de Gràcia, que ens presentaran el projecte que han fet amb dades obertes i que ja ho he fet abans, però us vull tornar a agrair públicament que estigueu aquí i ens vingueu a ensenyar el que esteu fent. I jo us demanaria un aplaudiment per aquest jovent que comença tan aviat utilitzant aquest món de les dades obertes. Gràcies. Bé, ara, com sempre, us explicaré les coses així més rellevants que hem fet durant aquests últims mesos des del darrer Cafè amb Dades i per després passar a la part important, que és la presentació dels convidats que han vingut avui. Comentar-vos que vam fer una Wikimarató, que és una expedició de dades, imagino que tots n'estàveu conscients, organitzada per la Direcció General i per Wikimedia, que va ser bastant exitosa, vam estar contents, vam tindre 25 participants que van estar treballant durant tot el dia, on primer vam estar explicant una mica l'estratègia de les dades obertes per situar els ponents i explicar una mica el repositori de Sòcrates que tenim, de dades obertes, i després vam fer un adaptador de dades amb una sèrie de reptes que es van plantejar. Tot això també ho teniu, si ho busqueu, es tenim penjat a la web de Govern Obert, ho dic per no entretenir-me gaire. També comentar-vos que vam estar presents a la Smart City Expo, vam fer una taula rodona que parlàvem de gènere i de dades, i la importància aquesta de les dades per entomar i per millorar i per avaluar el que són les polítiques públiques en perspectiva de gènere. Crec que va ser molt interessant i també, si us interessa, està penjat a la xarxa. A més, molt contents perquè també es va presentar el rànquing d'iniciatives públiques per part d'Iniciativa Barcelona Open Data, i aquest repte tenia per objectiu donar visibilitat a les iniciatives públiques que treballen amb dades obertes i poder crear un recopilatori per poder consultar els projectes de referència amb reutilització de dades obertes per a la ciutadania. I dic que estem molt contents en aquest sentit perquè es van presentar 39 iniciatives i que 6 de les millors propostes procedeixen de la Generalitat, una inclosa aquest Cafè amb Dades, o sigui que vamos, estamos eufóricos. L'altre tema que us volíem comentar és el tema d'un projecte sobre dades gènere que ja vam comentar l'anterior Cafè amb Dades, que estàvem tirant endavant, i ja el tenim finalitzat i la idea és, ho dic perquè ja comenceu a treure el calendari i apuntar-vos, el proper Cafè amb Dades serà del 6 de març, aprofitant que serà molt proper la data, el 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, serà molt en clau gènere. Portarem iniciatives relacionades a dades obertes i gènere, i penso que serà molt, molt interessant, com sempre, si més no. Al respecte d'obertura de nou datasets més rellevants, hem treballat molt, però per ficar-vos alguna sobre la taula, com a rellevància, s'ha obert un dataset dels fets succeïts l'1 d'octubre del 2017, que és un dels que espero que la gent entregui molt de suc, molt d'anàlisi, molta visualització, no? Un recull d'informació disponible en relació als fets de l'1 d'octubre, com deia, arran del referèndum d'autodeterminació. És un recull fet per vicepresidència, inclús descripció dels fets i també inclús informació referent a les localitzacions on va succeir els fets que es relaten. No? Un altre dels datasets importants a obert són el Registre General de Cooperatives de la Generalitat de Catalunya, no només rellevant per la quantitat de dades que hi ha en aquest dataset, sinó perquè és un dels datasets que el sector infomediari ens reclamava molt i finalment hem pogut obrir-lo. Això ho dic amb el sentit de que ens agrada poder anar obrint datasets que ens reclamen des de la societat perquè ja serà un dataset que serà utilitzat de forma immediata i això també és, bueno, crec que és rellevant.
Un tercer dataset, i aquí ja acabo, és, que s'ha obert, és el de la Comissió de Garanties de Dret d'Accés a la Informació Pública. El recull de les dades, de forma anonimitzada, òbviament, de les reclamacions interposades i les resolucions aprovades per el que és la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública, que m'imagino que tots ho sabeu, però per si un de cas ho comento, és aquest organisme on quan un ciutadà ens fa l'administració una petició d'informació pública i l'administració per qualsevol motiu considera que no se li ha de donar, és el recurs, és la comissió on poden posar el recurs, com vulguem dir, no estem d'acord i per tant li torna a reclamar a l'administració. Vale? És com una garantia per a la ciutadania. I ara ja entrem a la part sucosa i interessant, que és la presentació d'aquest Cafè amb Dades, de les iniciatives, que en aquesta ocasió, com ja crec que sabeu, la volem dedicar a temàtiques vinculades al món de l'ensenyament i de la infància. En primer lloc, tindrem una presentació de l'obertura de dades en el marc de l'estratègia catalana per l'acollida i la inclusió dels infants i joves emigrats, que ens la farà en Joan Llosada, que és el coordinador de la Unitat d'Anàlisi de Dades i Avaluació de la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. I en aquest sentit presentarà diversos conjunts de dades oberts i un visor al respecte de joves i infants emigrats sols. Penso que pot ser molt interessant, sobretot per la temàtica i perquè és un tema que està a nivell social molt a sobre la taula i penso que aquestes coses poden, abans ho comentàvem en Joan, poden ajudar a visualitzar i a fer entendre la ciutadania molt millor amb unes dades i amb una visualització que amb un article de 2 pàgines. No? Cada vegada són més visuals i aquestes coses penso que ajuden. En segon lloc tindrem el Julià Urrutia, que és el cap del Servei de Projectes Estratègics i Transparència del Departament d'Educació, que ens explicarà l'estratègia de les obertes del Departament d'Educació. I finalment, avui tenim amb nosaltres, com us comentava, diversos representants i participants del Repte Barcelona de les Obertes. Aquest Repte Barcelona de les Obertes és un projecte pilot de l'Ajuntament de Barcelona, que jo el trobo superinteressant, no lo siguiente, per promoure l'ús de les dades obertes públiques al seu portal i s'adreça, i aquí està la gràcia, preferentment als alumnes de tercer i quart d'ESO dels centres educatius de la ciutat de Barcelona a través del professorat. Que també agrair al professorat que tingui aquesta iniciativa d'anar ensenyant i obrint el món de les dades obertes a l'alumnat. No? Aquest pilot pretén situar Barcelona com a capdavantera amb la introducció del coneixement de les dades obertes en l'àmbit educatiu. I deia que tenim la sort de comptar amb els participants de la darrera edició del repte, que ens explicaran en primera persona com han viscut aquest concurs i com ha estat la seva presa de contacte amb el món de les dades obertes. No? I també tindrem la sort i el privilegi d'escoltar una valoració sobre aquesta iniciativa, sense dubte d'èxit, per part de l'organització. Així que avui faig esment dels ponents que ens acompanyaran, que és la Mercè Fígols, responsable del Servei Open Data Barcelona de l'Ajuntament de Barcelona, la Susana Navarro, que és la referent dels programes STEM del Consorci d'Educació de Barcelona, el Cesc Moliner, que és el professor de l'Institut Vila de Gràcia, i els alumnes de l'Institut Vila de Gràcia, que no m'han passat els noms, però sí que quan pugeu us agrairé molt que us presenteu vosaltres mateixos, si voleu, d'acord? Doncs, sense més, dono pas a la primera presentació per part d'en Joan, si us plau. Gràcies.